Hola a tothom i benvinguts en aquest nou projecte que es diu Àgora la Resistència. Jo avui us faré la primera història, us parlaré de l'epidèmia de còlera que va afectar a Catalunya i en especial a Berga a l'any 1854. 668 persones van perdre la vida i si mirem les cròniques, en especial afectació al mes de setembre en la qual la van perdre 493 persones. Les cròniques del moment ens expliquen que en aquelles èpoques a Berga només disposava de 6 metges, 2 dels quals, a l'esclatar l'epidèmia, van marxar per potes, 2 van perdre la vida, estem parlant del doctor Joaquim Fàbregas i el Pere Sala, un altre va emmalaltir greument i per tant ens trobem que Berga, davant d'una epidèmia de còlera, només disposava d'un metge, que va ser el metge Pau Florejacs. Les cròniques també ens expliquen que en Pau Florejacs mai va deixar d'atendre els malalts i que recorria, muntat amb un gran cavall, nit i dia als carrers de Berga i les cases dels malalts. Al costat del doctor, també és veritat que es van quedar l'alcalde del moment, que era en Josep Vilardaga, i el rector, que era el rector Ramon Moreta. Dic això perquè també les cròniques ens expliquen que molta de la gent benestant i gent que tenia diners van aprofitar i van sortir de la ciutat ràpidament a anar a altres indrets de Catalunya o fins i tot del sud de França, on l'epidèmia semblava que no afectava tant. La malaltia era tan gran que fins i tot les cròniques ens expliquen que costava molt trobar enterramorts i fins i tot no es notificaven ni les defuncions. Tal com mories, t'enterraven. Hi havia tant nombre de morts que fins i tot es va haver d'adequar ràpidament un altre espai per a enterraments, a la zona de Casampons, es va haver de construir i beneir ràpidament perquè la feixa de Palau, que és on hi havia l'antic cementiri, no donava l'abast. Finalment, què va passar? Que l'epidèmia va remetre, va començar a baixar i no va fer falta utilitzar la zona aquesta d'enterraments de Casampons, que vindria a ser l'actual emplaçament que tenim al cementiri de Berga. Dates així destacables de l'epidèmia. El 7 de setembre, a Berga, es va baixar la Mare de Déu de Caral i es va instal·lar a l'església parroquial per fer front al còlera. I una data també bastant marcada, el 13 de setembre, fruit de la malaltia, va morir el rector Ramon Moreta. Tots els que coneixeu Berga sabeu que a dia d'avui el rector Moreta disposa o gaudeix d'un carrer amb el seu nom, que és el Ronda Moreta. L'epidèmia va començar el 10 d'agost, com dèiem, del 1854 i va acabar, o es dona per acabada, el 25 d'octubre de 1854. Com dèiem, 668 morts, que això a l'any equival més del 73% de les defuncions anuals. Per tant, és una epidèmia que es considera bastant important a Berga. Al parlar d'epidèmies entenem, i començant aquest projecte, entenem que potser no és la millor manera o no és la manera d'animar gaire la gent, però per què hem volgut començar amb una epidèmia i una epidèmia de còlera, que possiblement és la més propera que tenim a la d'avui, per explicar que la humanitat, Berga, ha patit altres epidèmies, ha patit altres greus malalties, i com tot, el temps passa i la humanitat i Berga se n'en surt. Per tant, Àgora la Resistència no vol ser res més que mantenir viva la cultura, mantenir viu aquest patrimoni que hem anat fent durant aquests 2 anys a la sala de plens de l'Ajuntament de Berga, visites guiades, i aprofitar aquest confinament per fer-vos arribar també un bri d'esperança i un bri de patrimoni. Moltes gràcies i ens veiem a la propera.